Nosaltres som professionals que intentem millorar la salut de les persones, però reconeixem que els nostres tractaments encara no aconsegueixen curar a tothom. La recerca ens ajuda a entendre millor les malalties, saber les seves causes i sobretot desenvolupar nous tractaments que ens permetin millorar, guarir, curar les persones que venen a ser ateses. Nosaltres realitzem bàsicament recerca clínica, és a dir, la recerca per intentar millorar els pacients que tenim. Nosaltres tenim un hospital materno-infantil, un hospital general, un centre de salut mental, atenent també a persones amb problemes socials, i a la recerca que fem intenta millorar aquesta atenció que fem a les persones. Les persones que venim tenen nens que tenen càncer, persones grans amb malalties mentals greus, persones amb malalties cardiovasculars. El que intentem és trobar noves maneres d'atendre'ls i desenvolupar tractaments que ens permetin que aquestes persones millorin més ràpidament. Un dels avenços més importants en el tractament que s'ha produït en els darrers 20 anys és el càncer. El càncer, tots sabem que fa un temps era una malaltia, si no mortal, pràcticament mortal en molts casos. I ara hem aconseguit que la major part de les persones que pateixen un càncer es puguin recuperar i puguin portar després una vida totalment adaptada. Nosaltres també, entre els nostres grups, hi ha un grup de recerca que fa recerca amb càncer infantil concretament. Un altre camp on s'ha produït avanços molt importants és en el camp de la salut mental. Els tractaments que teníem fa uns anys també eren tractaments que provocaven molts efectes secundaris. Ara tenim tractaments efectius, molt ben tolerats, que les persones poden prendre d'una manera prolongada i que permeten portar una vida absolutament adaptada. La recerca no la pot finançar el mateix hospital. L'hospital, el seu pressupost, s'ha dedicat fonamentalment a l'assistència. Aleshores, tenim fons públics, convocatòries públiques a les que nosaltres presentem els nostres projectes i, si són suficientment de qualitat, doncs els financen. També agraïm moltes vegades que particulars, fundacions o individus concrets fan donacions que ens permeten finançar també els nostres projectes. La recerca que fem nosaltres és recerca en pacients, i primer de tot hem d'agrair als pacients que participen als nostres estudis. Participar en un projecte de recerca és una cosa voluntària i la veritat és que la immensa majoria de les persones que els demanem que participen, i això és el primer. La segona cosa és que hem de ser conscients que la recerca és important. Els fons públics que es dediquen a recerca també dependran de la consciència que tenen les persones de que s'ha d'invertir en allò, perquè els polítics no deixen d'invertir en el que socialment és important. I, a més, com deien, les persones o les fundacions o les empreses també ens donen diners que ens ajuden a finançar els projectes. Partim de bastant enrere. Partim de bastant enrere perquè durant molts anys la recerca que es feia al nostre país era molt pobra. És cert que durant bastant temps s'ha estat invertint i s'han creat equips de recerca competitius i professionals molt ben formats. Durant els últims anys, de totes maneres, s'ha desinvertit. O sigui, molta part del finançament que estaven rebent per projectes de recerca ha disminuït, i el que és pitjor, equips que durant molt temps s'havien format estan desapareixent, i això és importantíssim perquè costa molt temps crear un equip de recerca amb persones ben formades, però costa molt poc temps que aquest equip es desfaci, les persones que l'integren marxin a l'estranger o marxin a empreses productives, no a empreses de recerca, amb la qual cosa, com deia, teníem unes bones expectatives, però en els darrers anys les notícies i el finançament públic que estem tenint han baixat d'una manera molt important.